Una baldufa roja. Amor, soc, ballant el teu malic. Això és un haiku. I encara un altre. Els morts d'un idioma els segueixen parlant clar. Els haikus són una forma d'art poètic tradicional japonès que remunta a la literatura del segle XV. L'art d'aquestes miniatures consisteix en ser diàfan i profund amb la mínima expressió verbal. Ara el Centre de Cultura Sant Jordi acull una experiència original i innovadora que es pot contemplar des de dues vessants, la pictòrica i la poètica. Es tracta d'una exposició que plega 45 haikus en català rumiats per l'escriptor i professor de Sant Fost de Campsentelles, Josep Massats, i redimensionats gràcies a les aquarel·les que els fan de suport, obra del pintor i il·lustrador de Martorelles, Jaume Xicola. Ambdós autors es consideren com a investigadors en les seves respectives disciplines. I tot i que aquesta és la seva primera col·laboració artística, el seu diàleg s'ha traduït en un treball ben trenat. Bé, l'experiència ha estat molt divertida i molt estimulant. És la primera vegada que ho fem, però hem partit de dues obres que ens han interessat mútuament, cadascú per la seva banda, i per tant, simplement és un diàleg. Són les nostres vides, expressades una en pintura i l'altra en poesia, però que hi ha gent que tens bones vibracions, i en aquest cas doncs hem vibrat. L'interès de Josep Massats per aquesta exòtica modalitat poètica ve de lluny, i és un reflex de la seva inclinació per les cultures i les filosofies orientals. Per mi la poesia no té fronteres, i també m'agrada, doncs, per tant, la poesia oriental, amb la filosofia oriental, des del budisme, el zen, l'hinduisme, i és un tipus de poesia del Japó, l'haiku, que és molt sintètica, perquè també m'agrada expressar el màxim possible amb el mínim d'espai. I per tant, les bestieses, com més reduïdes, no són tan grosses, tampoc. I si l'encertes, la guspira es converteix en un llampec. Els haikus són, per definició, el reflex d'un instant, la captació d'un moment o d'un pensament que l'autor ha considerat diferent o valuós i ha volgut retenir. Els versos de Josep Massats suggereixen perplexitat, nostàlgia, humor o, esclar, l'espiritualitat i les típiques paradoxes zen, per bé que els temes clàssics són també els més recurrents. Em sembla que hi ha els temes que són eterns, si és que l'eternitat existeix, en poesia, que són l'amor, la mort, el pas del temps, és a dir, la vida. El repte bàsic de l'haiku és el d'aconseguir transmetre tot un univers de significats a partir de versos breus, de només 14 o 17 síl·labes, però que posseeixen intensitat i una gran càrrega simbòlica. És en l'aparent senzillesa d'aquesta rígida exigència formal on rau justament la seva dificultat. A mi em resulta difícil. El que pretenc és la idea espontània, després treballar-la en la mètrica, buscar les metàfores, etc., i que sigui perfecta, almenys en el sentit del màxim de ben realitzada possible, però al mateix temps no estroncar-li l'espontaneïtat. Pel que fa a la vessant visual, Jaume Xicola ha fet un parèntesi en la seva obra habitual, l'aquarel·la clàssica, per elaborar aquestes fantasies multicolors, espais i textures etèries o bé aquoses, delimitades per llums i ombres tornassolades. Aquarel·les a mig camí entre l'impressionisme i el surrealisme abstracte, però fermament arrelades a l'entorn natural. Sí, bueno, jo el que busco és, amb la pintura, és encendre la imaginació de l'espectador. Això quasi sempre és, pràcticament un 80%, el que busco és això. Llavors pot ser una natura, francament, que es distingeixi, que sigui, que un arbre és un arbre, tal, o no, o buscant una cosa més surrealista, com es podrà veure els que vinguin a veure l'exposició, no?
final, us recordem que si per algun motiu no podeu visitar l'exposició, que es perllongarà fins al proper dia 30 d'aquest mes de juny, teniu encara una altra oportunitat a través de la xarxa internet. En la direcció que apareix sobreimpressionada a la pantalla trobareu una presentació del treball conjunt del tàndem Massats-Xicola i de la seva exposició granollerina, així com una selecció de les seves creacions.